M'acabo d'aixecar de dormir i la veritat que m'he aixecat una miqueta inspirat per a gravar-vos este vídeo, però primer que tot engegarem la llum, mos prepararem, mos amandirem i mos veiem ara mateix! Hola a tots èpics, ja tornem a estar per aquí i avui portem un vídeo una miqueta diferent, un tant especial, un tant personal. Anem a donar la meva opinió personal a la pandèmia que mos ha sacsejat fort, mos ha fotut una forta sacsejada este 2020 i el 2021 està sent la sombra. Feliç 2021 i s'acaba sent de merda 2020 i s'acaba esta merda d'any. Vosaltres no sabeu que l'any és de sentiments, vull dir, per molt que diguéssiu que ets una merda d'any no vos contestarà. Per molt que diguéssiu que el 2021 serà molt millor, si el 2021 vos vol putejar, vos putejarà igual, m'entens o no m'entens? Vale, anem a proseguir en el vídeo. Com bé sabeu, el 13 de març del 2020 mos van pegar una miqueta fort allí on te toca, allí on te fa mal, allí on te mos... Podia sortir, llançar la basura o comprar menjar paper de vàter, no podia sortir res més. Era la nostra filosofia de vida, el nostre gran objectiu a la vida, poder sortir, arribar al supermercat i trobar paper de vàter. Era el nostre objectiu per arribar a casa i posar-nos a fer toquets davant del TikTok. Com ja sabeu, la pandèmia que ens ha sacsejat és la del coronavirus, més conegut com Covid-19 o SARS-CoV-2, per aquells més intel·lectuals. Perdoneu si ho dic malament, se transmet per moltes maneres i els seus símptomes són estos que teniu aquí dalt, al vídeo, o aquí baix, no ho sé, depèn com me peguen, te posaré la càmera, la posaré dalt o baix, llavors, doncs, bueno, ho teniu aquí o ho teniu aquí, que és més és igual. Ho avançarem bastant ràpid perquè vull arribar a l'actualitat. Si algú té algun dubte, es pitja la barra espaciadora, se subscriu i després mira lo que estem dient al vídeo, vale? Mira les fotos i vos pareu a llegir i tal qual, si voleu trobar més informació entreu pel Google, el googlegeu i ja. Això. Anem ja a veure què va passar el 13 de març, bueno, abans del 13 de març, perquè ens van anunciar que ens tancaven una miqueta abans, no molt tampoc, però uns dies abans, el nostre estimat Pedro Sánchez i Fernando Simón, ja sabeu, el president del govern i l'epidemiòleg espanyol del moment. Ens van anunciar que confinament total. Tot tancat, tothom a casa, tots anem a parar el virus, no pots sortir de casa. Jo esta la vaig trobar, de veritat, que la vaig trobar una decisió bastant encertada. S'havia de parar com fos la pandèmia, no sabíem bé com actuava el virus, no sabíem com se transmetia, no sabíem pràcticament res, no sabíem com previndre'l, no l'havíem estudiat, és que no sabíem res, ens va agafar bastant d'imprevist. Som un país molt imprevist, som un país que sempre anem per davant de les coses, som un país que... Sí, tot seguit, una vegada ja havíem estat tancats, també penso que van ser un parell de mesos, o 3 inclús, no me'n recordo. Havíem de començar a pagar ja ERTEs, la cosa llavors ja se va començar a posar una miqueta peluda, resulta que hi havia gent que dia que sí, que es pagaven els ERTEs, que no passava res, que s'estava retrasant, perquè era tot normal, perquè les empreses s'havien encantat, perquè no s'havia fet bé, perquè bla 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 bla, per a dir que no hi ha diners. No hi havia diners a Espanya, senyors, s'ho havien emportat tot. Si la fama d'agarrat la tenim els catalans, però és que aquí qui més qui menys és agarrat. Començàvem ja en la fase de la desescalada, ja ho sabeu, una fase que estava prevista per a fase 0, 1, 2, 3 i nova normalitat. Vale, la fase 0 i la fase 1. Vaig a veure aquí en vatros, però ja us he dit, si algú vol, es pitja pausa, s'hi subscriu i llits. Era la fase 0, bueno, pràcticament no podíem fer res. A la fase 1 podíem començar a obrir hotel, se podia començar a fer depèn quines coses, se podia començar a anar a missa i tot això, no? No podíem jugar a futbol, però, bueno, se podia anar a missa. Llavors, ja passem a la fase 2 i fase 3, que ja us ho deixaré per aquí baix també. Ja se començava a obrir tot, se començava a obrir cine, però sempre en aforament limitat, les mesures de seguretat adequades. I ja a la fase 3 ja podíem fer això, no? Ja podíem fer més coses, ja havies d'anar pel supermercat amb les mans obertes. Podeu posar normal, però és que a mi m'agrada fer el Jesucristo Superstar. Havies d'anar així, per no tocar-te ningú, mentre un fill te portava al carret, claro, han de veure 2 metres, tu has d'anar així, no pots portar el carret, perquè si has de portar el carret aquí agafat, doncs no és una miqueta incòmode. Una vegada se comença a carregar, doncs, la veritat, comences a fer balança i als restaurants se flexibilitzaria, ara sí, no? Sí, se flexibilitzaria l'horari dels restaurants i l'aforo. Vale, ara ja anem a avançar
una miqueta més, anem ja a lo que és la nova normalitat, ja ho sabeu, havíem d'anar pel carrer amb mascareta, havíem de rentar-nos molt les mans, i el que venia a ser una nova normalitat a la que tots ens havíem d'adaptar i fins aquí, en teoria, no havia d'haver cap tipus de problema, tot normal, tot bé. Una miqueta de coneixement per part de la població i ja està, s'ha acabat. Però, què va passar? Arriba l'estiu, comença la gent aquí, allà, després d'estar 3 mesos tancats, sobretot la gent de ciutat que estava dins el pis, tancada dins el pis, que només podia sortir a comprar i a llançar la basura i a passejar el gos, i molts d'esportistes que es van fer el confinament, perquè si una cosa bona ha tingut el confinament és que se van fer molts d'esportistes, perquè era una de les maneres de sortir de casa, o et compraves un gos o et feies esportista, i la veritat, sortia més a compte comprar-te unes malles que un gos. S'entén que quan els van donar una miqueta de solta, pues, se'n van anar a la seva segona residència, se van alquilar un hotel a qualsevol poblet que fos una miqueta turístic. Jo, per exemple, treballo en una empresa de distribució i vaig anar aquí al costat a Peníscola, i Peníscola estava així. Feia temor, l'ampolla estava a rebentar. A ple estiu, en el coronavirus actiu, l'ampolla estava a rebentar. Aquí, al Delta de l'Ebre, no teníem quasi bé cap cas i mos van omplir, vale? La gent de Madrid, sortint de Madrid, van anar a Barcelona, agafant l'AVE, tornant a Madrid, de Madrid, tornaven cap a Barcelona, i així vam estar tot l'estiu. Que no se pot fer, però la gent ho feia. La gent feia el que podia dins de la legalitat permesa que no els poguessin denunciar, i ja us dic que no és res extremadament criticable per a la gent, sinó per a los que ho deixaven fer. I ja us dic, imagineu que vivíeu dins un pis, què faríeu vosaltres? Vos donen una miqueta de solta, doncs hòstia, mos agafem, mos donen això, com me feien a mi de xocotet, quan veies a comprar carn ni per aquí, doncs no, mos agafem tot el braç. Tal, que així van passar l'estiu, van passar setembre, ja vam veure que la cosa se començava a embrutar altra vegada i arribem a l'octubre de 2020. A l'octubre del 2020 comença el toc de queda, el confinament nocturn des de les 10 de la nit fins a les 6 del matí. A no ser que haguessis d'anar al metge de manera urgent, que tinguessis un paper d'empresa, com era el meu cas, que m'havia de desplaçar més tard de les 10 i tornava a casa més tard de les 6. Bueno, el de les 6 no té res que veure, però anava a treballar més tard de les 10, per tant, necessitava el paper, tornava a treballar més tard de les 10 i necessitava el paper conforme jo podia passar, firmat pel meu jefe i per... que era legal, que era legal. Vale? Hasta aquí tot bé, mos van dir que l'horari màxim de, per exemple, de la restauració, no? Que és el cas que a nosaltres aquí baix del Delta mos ha llamat més l'atenció, mos ha cridat més l'atenció veure aquest cas, que els bars només podien obrir fins a les 9 de la nit. Pues bueno, el dia que el Barça jugarà a les 10 mos farem fotre i mirarem a casa. No passa res, però quan jugarà a les 7 podem veure el Barça tots fora, perquè la terrassa, si no m'equivoco, l'aforo, si no era del 100%, era bastant elevat l'aforo i podíem estar fora a la terrassa mirant el futbol. Som masoques, fa fred, fa una miqueta de fred, però podíem estar fora mirant el futbol. És que les cerveses fora al carrer són més bones que dins, això no ho sabeu, vosaltres, no ho sabeu. A les 9 de la nit, tots cap a casa. S'havia d'acabar, per tant, bueno, això ho vam agafar bastant bé, mos vam acostumar, és el que hi ha, quan la gent que plega més tard se fa fotre, la gent que plega més prompte pot anar, i bé, així mos vam anar barallant la societat i així mos tenien entretinguts parlant d'això, parlant d'allò, mentre cada dia a les notícies sortia que el coronavirus anava pujant altra vegada. En lloc de baixar, com ells tenien previst, el fer això dels bars, de tancar els bars a les 9, que era una gran idea, perquè vosaltres vos recordeu quan éreu xocotets? Quan éreu xocotets, a vosaltres, què us diem els vostres pares per a que anéssim a dormir? A mi, moltes vegades me diuen que venia l'home del saco, que venia el coco. Vull dir, podríem comparar el coco amb el Covid. Els crios d'avui en dia, el coco los sua, parlem clar, el coco los sua. Els crios d'avui en dia tenen temor de que vingui el Covid a menjar-se'ls. Claro, tu anaves al bar i li dius a les 9, corre, anem, que bé, anem, mira'l, i el veies aparcar, veies que arribava allí en un Lamborghini, posava el freno de mà, baixava del cotxe, i a poc anava entrant, i saps que si a les 9 estaves allí, a les 9 i 5 estaves posseït pel coronavirus. Llavors, tu a les 9 menys 5 ja començaves a agafar tracalets i t'anaves cap a casa. La del bar tancava ràpid perquè el Covid no entrés dins i un demà de matí pogués obrir per a donar l'esmorzar i fer 4 guinyots, i s'ha acabat.
anem ja al 21 de desembre. Passem un mes i mig en això dels bars, un mes i mig, quasi dos mesos en això dels bars fins a les 9, de la restauració. Ja us dic, pues insisteixo en la restauració perquè és el tema que jo més controlo, perquè com que tinc una empresa, treballo a una empresa de distribució, sé com ha anat tot el tema de la restauració. Los bars, la restauració, només podien obrir de 7:30 a 9:30 i de 1 a 3:30 de la tarda. Què equival a això? Vale? Jo ja vos estic dient que això és simplement la meva opinió. No és algo que vosaltres haguéssiu de pensar igual, al contrari, vull veure aquí baix als comentaris el que tots penseu. Aquí posa de 1:30 a 3:30, però no, me penso que podien obrir la 1 i hasta les 3:30, eren a migdia, penso que eren 2 hores i mitja que podien estar oberts. I bueno, pues claro, òbviament no podies anar ni al gimnàs, no pots jugar a futbol, no pots anar a fer un esport d'equip, podies anar a córrer tot sol, òbviament, podies continuar igual anant a córrer tot sol, però és una cosa que no mos apassiona tampoc. La majoria, jo respecto la gent que li agrada anar a córrer tot sola, perquè, vull dir, la força de voluntat, i si t'agrada anar a córrer, ets un runner, pues, és espectacular. Però els que jugàvem a un deport que jugàvem en equip i estàvem acostumbrats a córrer tras una pilota, pues, això mos va canviar una mica la vida, mos ha canviat una miqueta la vida. Jo mateix porto un any sense fer res, de jugar a futbol. Però anem a lo que parlem abans, vale? Los bars de 7:30 a 9:30 i de 1 a 3:30. Per a mi això què equival? A veure, per a mi el primer que va equivaldre és que en dissabte m'havia d'aixecar més pronte per anar a esmorzar. Vale? Jo en dissabte normalment vaig a esmorzar, m'aixecava a les 9, quedaven els companys, anava a esmorzar, claro, ara m'aixeco a les 9, arribo al bar a les 9:30, acabo d'esmorzar a les 10:30. Claro, a les 10:30 fa una hora que havia d'estar fora perquè si no, ja ho sabeu, com us he explicat abans, el Covid venia, mos posseïa, anàvem cap a casa posseïts i va pegar-nos... En fi, la cosa és que us he explicat abans. Tornem cap avant. La primera, que m'havia d'aixecar més pronte. La segona, que quan arribaves allí al bar, mos ajuntàvem els que eren el turno de les 7, el turno de les 8 i el turno de les 9. Per tant, el bar estava a petar, cosa que no podia passar, perquè hi havia algo de... i hi ha encara actualment, de l'aforo, ¿vale? No estava primer el 100% de l'aforo, òbviament, llavors hi havia gent que s'havia de quedar fora. El bar, per exemple, nostre, aquí al poble, va reduir taules a punta pala perquè la gent no es pogués assentar. Vull dir, has de demanar permís, has de demanar arribar allí i demanar assentar-te. No pots assentar-te com feies abans a qualsevol taula que et trobis. Per favor, posem una miqueta de coneixement. No podem ser 10 a una taula, no podem ser 20 a una taula. No podem, no se pot. I el punt més guapo és que de 1 a 3:30 els restaurants havien de fer el que abans feien de 1 a probablement 5 de la tarda, perquè jo he passat per dins de l'ampolla de 5 de la tarda i encara he vist gent dinant. Òbviament, quan si baixes l'aforo, doncs aquell senyor, aquella senyora que té un restaurant, en lloc de donar dinars de 1 a 3, doncs òbviament farà dinars, si convé començarà a les 12:30 i acabarà a les 4:30, tancarà la cuina més tard, pagarà més als cuiners, però la gent podrà menjar, podrà assistir al seu bar. Ara no, ara tot junt, tot allí concentrat, tot dens, parat dinar tots alhora. Vosaltres no vos doneu compte que com més apegats estem, més se pot propagar el virus? I quan estàs assentat no són 10 minuts que estàs assentat, que estàs 1 hora, hora i mitja, 2 hores dinant? Jo la veritat que ja quan arribem a aquest punt, de tancar els bars, de la restauració, i tot això, jo la veritat ho veig un abús, ho veig un despropòsit, no ho veig, com dirien ells, no ho veig proporcional a la situació que estem. Proporcional a la situació que estem actualment, lo proporcional seria tancar-nos tots otra vegada dins de casa i estar 2 mesos tancats dins de casa sense poder sortir més que per a llançar la basura, comprar menjar o paper de vàter. No hauríem de sortir més, o sigui, durant 2 mesos no hauríem de deixar sortir. Què passa? Arribem ja al tema econòmic, arribem al tema que los pica en ells. Si tanquen del tot han de pagar ERTEs. Si tanquen del tot han de donar ajudes. Si tanquen del tot, l'economia del país se'n va més en terra del que està. Però és que això és una cadena. Si tu fas tancar els bars, si tu fas, com per exemple Castelló ha fet ara mateix, que està tot tancat a Castelló, han tancat tots els bars, totes les empreses que distribueixen també tanquen. Llavors has de pagar ERTEs de milionades, estem parlant, tal com se va fer l'any passat. Espanya ara per ara no pot assumir això. Se neguen a sortir donar la cara i dir, no us podem pagar, no vos tanquem perquè no podem pagar, i prefereixen sortir a les notícies en los famosos còdics de barres, còdics de barres com quan érem crios, i mos ensenyen les morts que hi ha, els contagiats que hi ha. La veritat, no hi ha cosa que em foti més ràbia, la veritat, que això no us ho ensenyo perquè passo.
passo, no he trobat altre que còdics de barres, gent amunt i avall, gent amunt i avall. Per favor, recordem que són persones, vale? No estem parlant de... lo fato a Colòmbia munta un tant per cent, lo fato a Espanya baixa un tant per cent, lo fato a... No estem parlant de fato, no estem parlant de droga, no estem parlant de delinqüents, no estem parlant de gent que ha entrat a robar un bar, no estem parlant de gent que... Jo què sé, tio, qualsevol cosa. Estem parlant de persones que estan morint-se, de persones que estan a la UCI, de famílies que estan patint, i esteu parlant de mils i mils i mils i mils de persones com si fossin... És que jo què sé, tio, com si fossin cotxes que estan al desguasse, que no ho veu, que no ho veu. La veritat, que no hi ha cosa que m'hagi fet més ràbia tot este puto temps que portem així, que això és el final de que sempre estem en els còdics de barra amunt i avall, còdics de barra amunt i avall, en persones. No vos oblideu que cada vegada que esteu veient un còdic de barra esteu veient persones allí que estan patint, famílies que estan... Jo què sé, tio, que s'ho estan passant malament, i nosaltres aquí estem... És que jo passo, i de veritat no miro les notícies, només miro el que se vecina, perquè més que sí, quan mires la tele t'entretens un rato. Pues bueno, ja per acabar el vídeo, només vos vull comentar una última coseta. Lo que m'ha motivat a fer este vídeo i m'ha inspirat del tot és que he estat ensomiant esta nit, mentre estava dormint he estat ensomiant i, pues, bueno, com us passa la majoria, quan ensomiem hem de fer les coses de realitat perquè si no se mos queda un trauma dins que després hem de treure d'alguna manera. Probablement sigui en forma de cagalló o sigui en forma de vídeo. Jo prefereixo fer-ho en forma de vídeo, tot i que després em tocarà treure en forma de cagalló perquè si no puc rebentar. Vale, pues lo que us anava a dir. Algú dels que esteu veient este vídeo troba normal que el 14 de febrer mos toqui anar a votar? No ho sé, una pregunta que llanço així a l'aire, repartit en diferents franges horàries. Vos ho deixaré per aquí també penjat, vos ho deixaré per aquí perquè ho poguéssiu veure mentre jo ho estic dient. O sigui, no mos podem moure del poble. Jo tinc a la nòvia a l'Ampolla, no puc anar a veure la nòvia, ella no pot vindre aquí. Ara, ojo, si a l'Ampolla hi ha un míting, jo puc anar. Si a Lligallo, a Camarles, hi ha un míting, ella pot vindre. No ho sé, la veritat que en tot això hi ha algo que et genera certa desconfiança, te genera certa inseguretat, certa, per dir-ho així, incredulitat de depèn qui fa les lleis. I no res, poqueta cosa més tinc que dir-vos. Cadascú fa el que hagi de fer, cadascú és lliure de fer el que hagi de fer, per això som persones i per això votar és un dret que tenim o que no tenim. Això ho tria cadascú, són els drets de cadascú, però sincerament jo crec que este any s'estan equivocant fent el que estan fent en lo de les votacions. La cosa més random que he pogut veure és que de 7 a 8 de la tarda és recomanable que vagin a votar, perquè recordem, les franges horàries són recomanables, no és obligatori, és que damunt és de tindre una així de gorda, saps? Dir aquestes coses perquè és recomanable, no és obligat. Ara, està prohibit sortir del poble. És que no! És recomanat que de 7 de la tarda a 8 de la tarda vagin a votar aquelles persones que estan a casa confinades perquè són positius en Covid. Però també han d'anar a votar de 7, o sigui, també poden anar a votar de 7 a 8 aquelles persones que estan a casa per ser contacte directe d'un positiu. És a dir, que allí serà una bomba nuclear que s'ajuntarà la gent que té el Covid i la gent que és possible que el tingui. La gent que és possible que el tingui, però no el tingui en aquell moment passat a tindre'l. I ja està. No res, poqueta cosa més a dir. Espero els vostres comentaris, si vos ha agradat este vídeo, seguirem fent de més. I per últim, només vos demanaria que anéssiu aquí baix a la descripció, aquí baix es pitjor la fletxeta i obriu la descripció, que veureu el canal de Berti, aneu i per favor doneu-li like al seu últim vídeo. Si aconseguim que arribi a 2.000 likes, se mos presenta a la Illa de les Tentacions de l'any que ve. Atenció que ve Berti! Mos veiem!